Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Tot a punt a les platges de la Safor per a la nit de Sant Joan. Glòria Fernández Català, nova padrina de la Setmana Santa de Gandia. Apareix una nova tortuga a la Safor, en este cas a la platja d'Auia Blanca d'Oliva. Pas ferm de la Generalitat Valenciana per a convertir l'antic edifici de Correus de Gandia en un centre cultural i administratiu i on també tindrà cabuda el Districte Digital de Salut. El compromís de la compra quedava irreflectit amb la signatura en el consistori entre l'alcalde José Manuel Prieto i el director general en funcions del sector públic i de patrimoni, Antoni Suc. Això sí, un compromís de compra d'una Generalitat Valenciana en funcions governada pel Botànic dies abans de l'entrada del PP i Vox. L'alcalde de Gandia destacava que aquesta acció és una de les primeres signatures rellevants del nou mandat. Es tracta del compromís ferm per a l'adquisició de l'edifici per part de la Generalitat Valenciana, situat en la plaça Rei Jaume I. Deia José Manuel Prieto que és un pas clau per a rehabilitar i convertir juntament amb l'administració autonòmica aquest immoble en un espai social i per a empreses emergents d'investigació sobre la salut. Un espai, afegia l'alcalde, d'oportunitats en ple centre de la ciutat. La nit de Sant Joan marca l'inici de l'estiu, encara que oficialment començava ahir, però aquesta data sempre és la que dona el tret d'eixida. Els municipis costaners de la comarca de la Safor ja ho tenen tot preparat per a eixa gran nit del divendres, que a Gandia es viurà, com és tradició, amb fogueres a la platja. Una festa del foc purificador, com se sol dir, que a més vindrà acompanyada de molta música i espectacles pirotècnics. A les 22:30 hores començarà l'animació musical en el passeig marítim que recorrerà tota la primera línia de platja fins a la mitjanit, moment en què es dispararà el castell de focs artificials en l'escullera del port. Una vegada finalitzi, l'espectacle pirotècnic arrencarà la crema de la foguera, que estarà situada en l'arena en el tram entre els carrers Illes Canàries i Illes Balears. A partir de les 12:30 de la nit, l'escenari del Ripoll s'omplirà de música amb l'actuació de Tato Muñoz i Michel G. Aquests esdeveniments se sumaran als diferents concerts en els xiringuitos de la platja de Gandia. Ja podem dir que Gandia celebra la nit de Sant Joan, com sempre. Hi haurà fogueres en l'arena, al contrari que altres destins, hi haurà música, hi haurà batucades, hi haurà foc i hi haurà castells de focs artificials. Això a Gandia, mentre que a Oliva el Departament de Turisme també ha organitzat diferents activitats. La nit de Sant Joan arriba amb música i des de les 23:30 hores i fins a les 3:30 de la matinada hi haurà festa en la plaça d'Europa amb una macrodisco mòbil. A Tavernes de la Valldigna, fidel a la tradició de cada nit del 23 de juny, s'ha organitzat un correfoc que enguany recorrerà l'Avinguda de la Marina. La batucada Vai Tocar serà l'encarregada d'amenitzar l'espectacle pirotècnic. A més, els més joves podran gaudir del concert del grup de Lòria al carrer Jebal Cobra a partir de les 12:30 de la nit, mentre que per al públic infantil hi ha contacontes a les 20 hores enfront de l'oficina de turisme. També hi haurà correfocs a la platja de Xerà com la penya Foc Seguit. Des de l'Ajuntament han sol·licitat permís a la Conselleria per a poder encendre fogueres en l'arena, ja que l'any passat es van haver de prohibir per l'alerta decretada en el seu moment per risc d'incendi. Per part seua, Miramar, la regidoria de turisme ha organitzat un castell de focs artificials que es dispararà a les 23:55 hores i després hi haurà disco mòbil per a celebrar la nit de Sant Joan. Des del consistori han recordat a la ciutadania que està prohibit l'ús de fustes amb claus per a fer les fogueres. I a la platja de Guardamar de la Safor a les 23 hores hi haurà batucada amb el comboi i a les 12 de la nit corre focs en el passeig marítim en la colla de dimonis Corre Caguerneres. La Junta Major de Germandalls de la Setmana Santa de Gandia tancava exercici divendres passat i ahir mateix iniciava el nou període. Ho feia amb el nomenament de Glòria Fernández Català com a nova padrina de la Setmana Santa de Gandia i cambrera del Crist Ressuscitat de l'any 2024.
Anit mateix comunicaven la decisió als germans majors de les 18 germandats en una reunió celebrada en la seu del col·lectiu religiós. Glòria Fernández pertany a la germandat de la Santa Faç i es converteix així en la segona dona en la història d'aquesta confraria a ostentar aquest càrrec després d'Àngels Rosselló Estruig, que va ser padrina en l'any 2006. Compta amb una àmplia trajectòria dins de la Setmana Santa de Gandia, on ha sigut germana major de la Santa Faç durant els últims 8 anys. A més, també en 1999 va ser nomenada cambrera d'aquesta germandat quan el seu marit, Vicente Puchol, ostentava el càrrec de germà major. La padrina de 2024, Glòria Fernández, ha acceptat el càrrec emocionada, feliç i contenta. Estic flotant perquè encara no assumisc la responsabilitat que tinc de desempenyar este càrrec i de representar a tot el col·lectiu de la Setmana Santa de Gandia. Sí que és cert que ara me dec a totes les germandats, a les 18 germandats, i bueno, pues espero fer la tasca esta amb molta dignitat i molta humilitat. Per part seu, el president de la Junta Major, Emili Ripoll, ha destacat la trajectòria de Glòria Fernández i la seva estreta vinculació amb la Setmana Santa de Gandia. Emili Ripoll s'ha mostrat convençut que serà una molt bona representant del col·lectiu. Evidentment, és una persona que ha passat per tots els càrrecs, pràcticament. Ha sigut madrina de la Santa Faç, ha sigut assembleària de la Junta Major i aquests 8 últims anys ha estat com a germana major de la Santa Faç. És a dir, té una trajectòria important des de la Setmana Santa i per això hem pensat en Glòria, no? Perquè sempre pensem en una persona que puga representar la Setmana Santa i els valors de la Setmana Santa i aquest treball que es fa com a confrare de la Setmana Santa. Després de les sessions d'investidura del passat dissabte, els ajuntaments de la Safor comencen a posar-se de nou en marxa. Oliva presenta la nòmina de regidors que compondran les noves delegacions municipals, el nou govern local liderat per Projecte Oliva. D'esta forma, un dels principals homes forts del nou executiu de l'alcaldessa Yolanda Pastor passarà a ser el seu company Mario Vidal, que encapçalarà Hisenda i també Educació. Pel que fa a planejament, urbanisme, habitatge, mobilitat, així com patrimoni i contractació, seran a càrrec de Joan Mata. Comunicació, benestar animal, igualtat i diversitat, medi ambient i cicle integral de l'AUIA seran qüestions de la regidora Maria Bertomeu, mentre que Joan Mascaré tindrà les atribucions de recursos humans, modernització de l'administració, ocupació i empresa, així com esports. La delegació de Parcs i Jardins, Festes, Obres i Serveis Públics té Álvaro Sánchez com el seu titular i Rosa Paus s'encarregarà d'Arxius i Cementeri. Ramona Pérez ocuparà Memòria Democràtica a més de Cultura, Música i Biblioteques, Museus i Patrimoni Arquitectònic i Artístic. Salvador Llopis serà el delegat de Turisme i Platges. Anna Mascarell assumís Benestar Social i Joventut, mentre que Teresa Tur tindrà Comerç, Mercat i Consum, a més de Salut Pública. Finalment, la delegació de Polígons i Agricultura recau en Enrique Parra. Segons han informat des de la policia local d'Oliva, anit es rebia un avís del centre d'emergències 112 per informar que s'havia observat una tortuga a la platja Aigua Blanca d'Oliva. Ràpidament, agents de la policia van acudir al lloc per a protegir l'animal sense perdre-la de vista, mentre s'esperaven l'arribada de personal del Centre de Recuperació d'Animals El Saler i l'Oceanogràfic de València. Segons ha informat Mariana, veterinària de l'Oceanogràfic, aquest exemplar en concret no estava posant ous. Anoche recibimos un llamado de la red de varamiento por una tortuga que se encontraba en la playa de Oliva, supuestamente anidando. Hemos acudido al lugar y hemos visto mediante ecografía que no tenía huevos. No és la primera tortuga que apareix en platges de la Safor aquests dies. Aquesta mateixa setmana es parlava d'un altre animal aparegut a la platja de Gandia. Això es deu, segons comentava la veterinària de l'Oceanogràfic, que és l'època d'implantació d'aus. La veterinària ens explica com actuar en cas que ens trobem amb un d'estos animals en l'arena. Estas semanas han habido muchos llamados por tortugas anidando. Es algo completamente normal en esta época. Si tienes la suerte de encontrar una tortuga en la playa, lo que tienes que hacer es llamar al 112, no hacer ruido, no tocarla, alejarte de su campo de visión, que no te vean, y procurar no pisar el rastro. Así nosotros podemos identificar dónde está el nido.
Sopars borjans, tast de la duquesa, cinepot d'estiu i visites nocturnes són les ofertes d'estiu que ens arriben des del Palau Ducal de Gandia. Gastronomia, música i llegat patrimonial dels Borja, una combinació perfecta que ens arriba amb l'estiu a través del Palau. Durant juliol i agost podem disfrutar, per exemple, dels sopars borjans en ple pati d'armes amb un deliciós sopar a ritme de música en directe. Més experiències gastronòmiques amb el tast de la duquesa, un sopar format per 5 plats diferents que aniran madirats amb 5 cerveses artesanals. L'oferta es completa amb el cinepot d'estiu amb pel·lícules en versió original cada dimecres de juliol i agost. Sense oblidar les visites nocturnes, una visita guiada ampliada on poder conèixer la història dels Borja i descobrir racons desconeguts de l'edifici. Tota la informació està disponible en la web palauducal.com. Avui ha sigut l'últim dia de col·legi a Gandia 2B, aquest curs que acaba. A més de les assignatures tradicionals, els xiquets i xiquetes de la ciutat han après a gestionar les seues emocions. Aquest ha sigut l'objectiu del programa desenvolupat durant aquest curs pel Departament de Polítiques Saludables de Gandia, del qual s'han beneficiat tant alumnat com mestres. Que els més xicotets aprenguin a gestionar les seues emocions els ajuda a millorar la convivència, resoldre conflictes i, a més, previndre problemes de salut mental com l'ansietat o la depressió en un futur. Per aquest motiu, durant aquest curs que acaba, el Departament de Polítiques Saludables de Gandia va posar en marxa un taller de gestió emocional que, de manera pionera, s'ha desenvolupat en 15 centres de Gandia. La coordinadora del curs, Antonella Suárez, comentava en el programa de Telesafor, En bones mans, alguns dels èxits que han aconseguit. Talleres s'han desenvolupat en tot el curs. Ha sido un taller por trimestre, desde los 3 años hasta cuarto de primaria. Y sí, ahora me estoy encontrando con que las profesoras y el profesorado en general, pues sí, me ha dicho que han comenzado a utilizar todas estas herramientas y los niños y las niñas pues lo aplican directamente. Cuando se enfada pues se alejan un poco y utilizan la técnica del globo que les he enseñado. También algo importante en la gestión, poder expresar, llegar a clase y decir, hoy estoy muy enfadado. Tant ha sigut l'èxit que els mestres han volgut també rebre una formació per a després aplicar aquestes tècniques en la seva classe i previndre tot tipus de problemes en un futur. Tanto de ansiedad, depresión como de drogadicción, de todo tipo, malos hábitos, ¿no? El autoconocernos, saber, es como todo al fin y al cabo en esta vida, de sabemos qué nos pasa, sabemos qué podemos hacer. Y bueno, con las emociones es un poco esto, entonces sí. La lluna s'amaga y el sol comienza a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.